i em sobrevé un criure rítmic, el vertigen que em remou, que emergeix des del baix ventre i s'encora al mig de les cines. Ja ho saps, això? Ets un home gruixador. Hi ha hores d'espera que traspuen per la pell, regalimen desig, eixamaren records, hi ha minuts que et xuclen els pits, veus d'anyol que fas callar a volta de llàgrima. Jo puc explicar-te el silenci, m'amaines les pors, m'esclarisses les cabòries, m'esquerdes la carn, em lleves la ferida, m'endolceixes la saliva i m'encens l'entrecuix. Jo puc donar-te la mà, que m'aturen les fugides de tots els incomprensibles. Desnuar l'ofet i arrecerar-me del món, apaivagar el tedi sobre l'esquena teva i emmudir el temps de proveir-me de nou d'un anhel novell. Potser demà duré la sentida de la pell teva o m'enllaçaràs en la dansa més antiga, un vals de llençols. Potser demà, sols i secs, la nit serà tan lleu que no voldré despertar, minúscula com una estrella que se't fon a les mans. M'estimes? Clar que t'estimo. No ho neguis, no ho dubtis, no ho embrutis, no ho utilitzis, no ho oblidis. El meu cor és teu, el meu cos és teu, la meva ànima és teva. Som un titella sense fils, sense riure i sense pena, a les teves mans enredat i oblidat de la vida meva. Busco el cos, el teu cos, apalpentes, tan discret que ni tu un instant, tan sols un, em percebes. Desesper. Em rendeixo. Evident és que tu com d'entubi, a mi cerques el llarg neutre de l'amic. Dóna'm la mà. Deixa que et guiï per les meves valls. Obre la ment, tanca els ulls i allibera el tacte. Tindràs el meu pit desbocat, arborat, batent per tu. Notaràs la meva pell trascuant folla, temor al desconegut. Dóna'm la mà. Recuperem el camí que va de jo al teu. Esperaré que arribi el dia, que sigui l'hora, que es faci un instant. Mentre, el teu cos no serà cos meu per una estona. Mentre, intentarem de nou que el natural venci l'elaborat. Mentre, reinventarem la fúria, la passió quimera, el desig realitat. Esperaré, però mentre... Sí, t'acaronaré els pits. Així, com jo mai havia gosat fer, suau, molt delicadament, de la forma més subtil. De les nits, la més llarga i plena serà, podràs tocar l'infinit. I et besaré el fi ventre, que contra meu voldré tot seguir prendre. Com aquell que ara robre m'enduré la mirada, dolç botí que podeu guardar per sempre, record del teu cos càlid. Seré desig del teu tu, i tu seràs per sempre més del meu jo. Gaudirem d'instants d'amor, podrem tocar el gran cel, farem de l'unà país el nostre món, i morirem al matí. Veure't extasiar el cos, la mirada perduda rere parpelles closes, exhalar, convulsionar, allunyar-te tan a prop, impossible recrear en paraules les sensacions. La teva mà, sobre el meu front, baixant la galta, resseguint la boca, mossegada per mi quan em reboto i els teus llavis acaben fúria clavant els meus, mentre la mà, la meva mà, recorre el teu pit, baixa la panxa, a terra el sexe, humit, perdut, desdonat. Les 5 de la tarda entre coixí i en sol, el son feble que fibla entre cella, pestanya i lluï. Les 6 de la tarda, el teu pit a l'aire frega la seda freda del llençol arrugat. Les 6 i 5, i els ulls llueixen delectats contemplen el trofeu mig ocult. Les 6 i 7 toquen, i els dits ressegueixen llençol que s'enfila sobre el monticle de camp. Les 6 i 10 versen, carícies i fregues, tu sobre l'estómac, cavalques com ningú. Les 7 de la tarda, tot torna a ser calma. El llençol ja tapa els nostres cossos nus.
ets membre nua, que m'observa, t'espera, fendiré el vidre per on fites la nuesa i m'abeuraré el llavi que devota, tan covejosa del cos com la mort. Es comeix amb la corba, espera de clímax que em pretén rendició, devota el cos, sigues plor teu, i brinda't el sigil que t'indueix a la ceguesa. M'hi roms, entre la pell i les calces, i m'embriaga la fonia fins que acabo dient el nom teu de vidre trencat. Endinsa't en la gruta gresta que pouant de volta l'encesa meva. Prometo estar-me quieta en el voraginós i elevar-me en sigasaga horitzontal. Deposita'm amb la delicada blanca ploma de la tendresa teva. Sigues l'home que prometies ser. Xarrupes un bloc de cava i saliveges efervescent per la comissura i em beses. I marquejo de volta i té vimosites. Em passes? La meva epiglotis és inversament proporcional al que alguns anomenen la grandària del meu cor. És lleu, com el pas d'un pètal de la dent de lleó, però hi ha una música que m'hipnotitza i aleshores em sobrevé un glob de tristesa inaudita, inexplicable, i em venen ganes de repetir el dia, d'esborrallar els moments i quedar-me amb les paraules nues que parlaven de tu. Aquelles essències efímeres, si tu vols, que et proclamaven el gran present. Hi ha una saliva que neix del ventre, una força centrífuga de pensar-te ulls clubs. Sí, és lleu, però em penso que et penso un dia com avui.